Tots fem servir internet, ja sigui per buscar informació, veure vídeos, penjar fotos o passar l'estona, però hem d'anar amb compte perquè si no ens podem ficar en problemes. Per exemple, si volem mirar alguna pel·lícula, hem de vigilar en quines pàgines ens fiquem, perquè si no ens pot entrar un virus. També hem de tenir compte amb les nostres dades personals, ja que si les guardem en un lloc que no sigui confiable, poden robar-nos la informació. Una de les moltes coses dolentes d'internet és pot partir de ciberbullying. Si alguna vegada pateixes de ciberbullying, si vols denunciar un acte de violència cibernètica, pots acudir a la Policia Cibernètica de la Comissió Nacional de Seguretat, al número telefònic 008. Sempre hem de creure les notícies que trobem a internet, ja que si no són d'una pàgina coneguda poden ser falses.